Hola, soc l'Isaac Pujagut Culebres, vaig a tercer d'ESO i soc membre de l'equip FAR. El nostre projecte consta d'intentar que tots els alumnes es sentin integrats a l'aula i amb aquest projecte hem après a col·laborar i a prendre decisions nosaltres mateixos. Hola, sóc la Percy de primer d'ESO i m'agrada molt aquesta escola perquè els profes m'han ensenyat a tenir més confiança en mi mateixa i a superar els meus propis límits. Hola, sóc en Marc de primer d'ESO i jo a la classe no tinc cap rol que diguéssim així important, però jo penso que encara que no tinguem cap rol a la classe tots som importants i aportem alguna cosa. Jo el que he après aquests anys a l'escola és sobretot a respectar els altres i a ser solidari. I també des de la primària jo crec que ens han d'anar preparant per al món real i que quan sortim d'aquí estiguem preparats i sapiguem enfrontar totes les situacions. Soc la Clara, d'ESO 2 i m'agrada aquesta escola perquè t'ajuda a ser bona persona i a part perquè fem projectes que t'ajuden a desenvolupar els nostres talents, com per exemple el teatre, la ràdio, ens ajuda molt a expressar-nos com som. Hola, em dic Jaime Diallo, soc alumne de l'ESO4 del FEDEXAL i una de les coses que he après és el treball en equip, en projectes. Jo recordo que vaig venir a primer d'ESO i pensava que seria més difícil i que seria difícil fer amics i ha sigut molt fàcil. Soc la Briana, faig S4 i l'escola dels anys que he estat aquí ha canviat moltes vegades, ha fet molts canvis cap a bons i sempre m'ha ensenyat molts. Aquí en aquesta escola ensenyen molts valors sobre tu mateix, fan que et sentis millor amb tu mateix i t'ajuden molt en tots els aspectes, com en les assignatures i com per conèixer més de tu mateix. I doncs els professors sempre t'han ajudat i sempre estaran per tu. Jo sóc l'Ingrid de primer d'ESO i formo part de l'equip FAR, que és els delegats de l'escola, de cada classe, i nosaltres procurem que tothom estigui bé a l'escola i millorar-la. I tot el que he après durant aquests anys que he estat a l'escola doncs ha sigut ser empàtic amb la gent, o sigui, posar-se en el lloc de l'altre, a procurar, a pensar en el benestar de la classe i també abans d'actuar parar i pensar per fer bones accions i que no perjudiquin els altres.